Bon dia, Cubelles. Arrenquem el diari de campanya d'avui dilluns, últims dies ja de campanya electoral a Cubelles. Divendres, recordem, serà ja l'últim dia, els partits fan el tancament de campanya. Avui dilluns, a l'informatiu, farem un resum del més destacat que ha passat aquest cap de setmana. D'una banda, divendres vam tenir el conseller Chakir El Homrani, que va donar suport a Esquerra Republicana a Cubelles. Dissabte vam tenir la presentació de Junts per Cubelles, de Robert Monzonis. Diumenge vam tenir gimcana de la CUP pel centre del municipi i l'acte central de Centrats per Cubelles. I de cara al vespre, la presentació del programa electoral de Cubelles en Comú Podem. De tot això en parlarem dins de l'informatiu. A més, també us recordem que a l'1 del migdia, com sempre, seguim amb les entrevistes als candidats. Avui és el torn d'en Robert Monzonis, de Junts per Cubelles, que passarà per Ràdio Cubelles a partir de l'1 i també pel canal de YouTube, on recordem que en el xat en directe podeu formular les preguntes que vulgueu. I a més, ja us avanço que demà dimarts tindrem el debat amb els 11 candidats de Cubelles, un debat que farem a la sala sociocultural. El públic hi pot assistir, per tant es pot venir a veure de manera presencial, serà demà a partir de les 7 de la tarda, o també podreu sentir-lo per Ràdio Cubelles. Després, a més, també s'emetrà en diferit l'endemà al Canal Blau. Dit això, tanquem aquest diari de campanya, el primer d'aquesta última setmana de campanya electoral. Ens retrobem demà, que vagi molt bé, a reveure.